El Terrassa s'acomiada de la seva afició amb un empat a 0 contra el Castelldefels en el darrer partit de l'any a l'Olímpic. Tot i fer una bona primera meitat, l'expulsió d'Oriol Dot en el segon temps ha acabat amb qualsevol opció dels de Miqui Carrillo. El punt, però, els permet mantenir-se una jornada més en zona de play-off, ocupant la quarta posició amb 31 punts. Gallar, sens dubte, ha estat el jugador més desequilibrant del Terrassa. Una rematada seva al travesser en els primers minuts ha estat a punt d'avançar el seu equip. Després, el protagonista ha estat August, que ho ha aturat tot. Jaime, però, ha estat a punt d'aprofitar un error del porter visitant. Javi González també ho ha provat amb un fort xut. Sergio Prieto, amb una rematada que ha acabat sortint a córner, ha disposat de la millor ocasió del Castelldefels en els primers 45 minuts. En el segon temps, els visitants han buscat més la porteria d'Ortega. Una arribada de Gilberto, ben resolta pel porter terrassenc, ha estat la millor oportunitat. El Terrassa ho ha provat mitjançant Carles Montoro, tot i que una de les seves jugades ha acabat anul·lada per fora de joc de Juancho. L'expulsió d'Oriol Dot, per doble targeta groga, ha reduït les opcions agarenques en els últims 25 minuts. Penso que hem perdut dos punts. Penso que ha sigut una de les millors parts d'ocasions, d'arribar fàcil. Però si no marques, bueno, el futbol et dic que el futbol és arribar, marcar. No hem marcat la primera part, amb l'expulsió es complica el partit. Però bueno, fins al final hem intentat, hem lluitat, i fins al final va ser d'heroica, a veure si podíem marcar. No ha arribat al gol, però quan a nivell, amb tanta intensitat, quan esforç, content amb els jugadors, amb l'equip. Diumenge, el conjunt de Carrillo visita el líder, l'Europa, en l'últim partit de 2013.